Curtmetratges Fallers 2009, al Localia Gandia. Acta d'anomenament. En el casal de la Falla Sequiot Arrimat a Marxe, reunida l'Assemblea General Extraordinària, acorda per unanimitat nomenar com a president de la Falla al faller Batiste Borrull Morrosdaca. Se li fa entrega de la banda que l'acredita com a president. Se li fa entrega del cullerot d'argent. Ja tenim idiota, ja tenim falla. Com a colofó de l'acte, la comissió li enumerarà les activitats que el nou president durà a terme durant el present exercici. Demanar de les reines. Pastetes. Bravo, president! Proclamació de les reines. Sopar i barra lliure. Presentació de les reines. Protocol, solemnitat i sopar. Crida de les falleres majors. Ball de gala, cava i pastetes. Cavalgades. Disfresses, comparses, carrosses, feina. Albaes. Música, festa, pastetes i arrastrar el carro. Bravo, president! Emissions, informatius, curtmetratges, jocs, bac, truc. Llibret de la Falla. Feina. Plantar de la Falla. Bravo! Despertades. Bravo! Passacarrers. Bateig. Premis. Ofrena la Mare de Déu. Visca! Processó de Sant Josep. Pòlissa de 60.000 euros. Cobrament de barri. Repartiment de banderes. Plantetes de Nadal. Sopar dels divendres. Posar taules, amanides. Neteja del casal. Loteries. De Nadal, del Niño, de l'estiu, mensual, setmanal, rifes, quotes, carregar falla, portar ninots, tanques, sorra, xespa i carpa i cremar de la falla.